Bona tarda, la música ja sona. Gairebé quasi ens podem trobar als jardins, als patis de l'Escola Riu de Meia, però quasi no, perquè tenim una pandèmia mundial que ens ha fet que canviem els nostres costums, la nostra manera de relacionar-nos, la nostra manera de veure'ns. Moments que arribaran, però de moment aquí. I nosaltres som de l'aula de música i no hem parat de fer música amb els nostres alumnes. Amb els nostres alumnes ens hem vist aquests dies confinats des de casa. Hi ha hagut moments molt bonics i entranyables de poder estar a les cases dels nostres alumnes. I el que sentireu avui són una tria de 10 temes que els nostres alumnes amb els mestres han anat treballant en període de confinament. Els dediquem a ells, aquest concert, als nostres alumnes, perquè ens han acompanyat moltíssim durant aquests dies de confinament. I també ho volem dedicar al poble d'Argentona, perquè desitgem de veritat que molt aviat la música soni per places i carrers. També donem les gràcies a l'Ajuntament per donar-nos l'oportunitat de tocar aquí al Saló de Pedra, a tots els tècnics que s'ho han currat moltíssim i els tècnics que tenim aquí darrere. Moltíssimes gràcies i endavant, som-hi!
hem de tocar un estàndard que és l'All of Me, que realment, de tots els professors, quan l'hem estat tocant, inclús preparant, ens hem estat recordant que és una de les cançons dels estàndards que hem fet moltes vegades amb diversos de vosaltres, els alumnes. Inclús aquí en l'espai on estem ara, aquí en el Saló de Pedra, que també acabem fent molts dels concerts, tenim la sort de poder-los fer també. Ara mateix que estàvem tocant, jo no sé vosaltres, però m'ha vingut la sensació de, ostres, és que estem aquí mateix tocant algunes de les cançons que sovint hem fet amb tots vosaltres, que heu sortit, ja ho teniu completament present. I no deixa de tenir un aire, aquesta cosa d'encant, amb aquest regust de... Estem a l'escola, ens tenim aquí, tots hi som, ens estem veient, estem tocant alhora i tot. I una miqueta és aquesta la sensació que estem tenint al fer aquest concert dedicat per tots vosaltres. Com us deia això, jo ara he pensat, això m'ha vingut aquesta sensació amb l'All of Me, i de fet amb la cançó que ara ve, és un antic estàndard, potser inclús sí, més o menys de la mateixa època, que es diu Sweet Georgia Brown, que justament en tot aquest període, aquest últim trimestre, jo per exemple tinc diverses guitarres, ens recordo moltíssim perquè l'hem estat treballant, us ho he passat molt bé, fent-la i aprenent-la, l'hem fet i també ve ser el motiu també perquè ens hem animat a tocar-la. Vinga, Sweet Georgia Brown.
moltes gràcies. Bueno. Moltes gràcies. Hem tocat Cantaloupe Island, també és una de les cançons que estem, inconscientment ja, és com si estiguéssim això que us dèiem, amb tots vosaltres aquí. De fet, i ara la cançó que seguim és una cançó de pop, un hit, un dels últims hits que han sortit, és de la Camila Cabello. I de fet, l'hem treballat amb diversos de vosaltres que us ha fet gràcia tocar-la, que ens l'heu demanat. Inclús, aquesta cançó és d'abans del desembre, abans de Nadal. Recordo el mateix Nadal tocar-la, sí, també acompanyar-la amb nosaltres, els professors, i entre vosaltres fer diversos duets. Bé, doncs això, anem a fer Habana de la Camila Cabello.
moltíssimes gràcies. Esperem que us estigueu passant molt bé, que l'estigueu gaudint. Mireu una coseta, estem ja a l'últim tema, sí? A l'última cançó. I bé, abans que l'Eva també us pugui dir alguna coseta, esperem això, us heu passat molt bé. Donar moltes gràcies, doncs, evidentment, a tots els tècnics, tots vosaltres que també sou aquí de tècnics, amb tota la facilitat que ens heu donat, sí, amb el bé que ens estem escoltant aquí. I diguem que acabem, bueno, explicarem l'últim tema, que és una cançó que l'hem fet durant aquest trimestre, els professors, diguem que, bueno, fruit del període, aquest període confinat, o confitat, doncs hem estat fent algunes cançons i una d'elles ha sigut el Dance Monkey, així en pantalletes, el recordeu que cadascú de nosaltres hem gravat unes parts a casa nostra, fent servir allò que us dèiem, amb els mateixos mòbils, amb tot d'aparells que realment que tenim més o menys disponibles tots a casa. I després l'hem acabat muntant i hem acabat construint aquesta versió d'aquest tema de com és? Tons and I, el tema original. I bé, doncs acabarem amb aquest tema, és el Dance Monkey, que l'hem anomenat Confitats.
jovent, escolta, pugeu com una... Bueno, és que els músics ja se sap, quan els músics s'hi posen... No, heu augmentat la temperatura, Heu augmentat la temperatura. Ambient. Bueno, escolta, com va? Molt bé, però ja veieu, també hem d'anar per feina. Ja ens hem de fer el protocol, vosaltres treballeu i vosaltres també treballem, Llavors, com que ningú pot tocar la mà mentre es tocava, si teniu alguna urgència, hi ha el paper de batre. No casqueu molt, que també ja sabeu que el paper de batre, aquests mesos, que escolta, que s'avalta el precio d'euro. Molt bé, tu, molt bé. Però també deixem posar una... Ja us hem proposat. Heu de dir 4 coses o no? Val, molt, perquè cap... Com que... Saludar. Saludeu. Feu bé, això. Sí, s'ha fet el 21, un bis. Si heu de fer un pis, aquí hi ha la mà. Val? Molt bé, va. Hem de... Com es diu això? Desinfectar. És que sigueu bruts. Soltant en l'escenari, que ara venen... Són aquests, els Rolling Stones. Sí, de tota la vida. Sí, de tota la vida. Sí. Els hem sentit sempre. El Duc o el Guardiola, no el futbolista, no el cantant. Guardiola. Guardiola el cantant. I ara parlant de més... El Luis Aguilera es diu? El Luis, va venir aquest? Va venir a Sant Antoni. Va venir a Sant Antoni. Fa molts anys, El que no hi ha manera de no és el Boqueny. El Rafael, no el Rafael del sindicat, no. Rafael. El Tet de la Boquenya, aquest no hi ha manera, no és que no hi vulgui mal, però no hi ha manera de... Aquest no es posa ni malalt, No l'he vist aquest. Aquest que no ho has vist. L'he vist en directe. Escolta, Ricard, Escolta, es restava, no, com l'han vist Presley. Com el Presley. Però mira, és el que té l'instrument més petit, és l'últim a marxar. La bateria? Sí. La bateria? Saps què diuen? Que els músics, els que diguen més són les bateries. Bateristes. La propietat. Però, com que abans no acaben d'endreçar-ho tot i se'ls emporta tot, és el guitarra. Perquè encara no s'ha de posar la guitarra a la punta i sin prisas! Cuidado de vos! Cuidado de si! Aquests són estrangers. Tenen com es diu, són beques, de becari, un postgrau, com es diu, això que van estudiar... Màster del univers. Màster del univers. Escolta, els agrada de passar pel protocol? Treu una mica la por, perquè fa molt temps que estem aquí. El que diré, ara no dono així de proves. Bueno, ja està, no? Mira, ja ho està. Sí, una mica de limó. Saps això? Això fa olor i sembla que hagis fet molta cosa. Està bé el concert. Home. I escolta, i és conscient del quilòmetre zero. Si escolta, perquè tots són per aquí, Pensem que tu ho vols a l'estranger. No. Encara, sempre aquí Aquí cosa bona. Home, pues no has anat gaire lluny a buscar la gent. No, ja els tenim aquí. Està molt bé. Va, home. Foto molt bé. Ja, anem a veure si venen els altres. I si no sé si han estudiat, si no estudiat.